La presentació que ha fet Joan, perquè així suposa que, però no sols moral, crec que també legal, perquè si jo analitzo el currículum de cicles formatius que dono jo, hi ha un apartat que diu educar en valors, educar o intentar fer als alumnes que tinguin un aspecte crític, que sàpiguen raonar, que sàpiguen què passa en el nostre món. Aleshores, tinc el compromís moral, però també tinc un compromís legal. Aleshores, tot això a mi m'ha portat, jo quan massa vegades, quan se parla de la immigració, escolte coses que me fan tremolar. No sols dels alumnes, sinó dels companys de feina, d'amics, de familiars, inclús dels meus pares, amics. Contínuament estic escoltant coses, quan se parla de la immigració, que a mi em va portar a dir que això serà de veres, això serà així com el diuen, i vaig començar a fer un treball sobre prejudicis que n'hi ha sobre la immigració. Quines coses se diuen, o diguem tots, sobre els immigrants, i si aquestes coses són reals, són verdaderes o no estan basades en ningun tipus de raonament. Aleshores vaig fer un treball on analitzava, ara després ho veurem, 15 prejudicis, 15 coses que jo crec que tots haurem escoltat sobre els immigrants i que no tenen ningun fonament teòric ni ningun tipus de raonament darrere. Aleshores, vaig fer aquest treball i aquest treball parlen els alumnes en la llei Merigani. És un treball que està enfocat sobretot per el tema de recursos que n'hi ha a quart d'ESO, tercer quart d'ESO, primer de batxillerat, segon de batxillerat, però que si des d'algun col·le, si des d'algun institut digueu, mira, a mi m'agradaria treballar això, se pot adequar a qualsevol nivell. Inclús en primària se pot adequar perquè els recursos n'hi ha una barbaritat i se podria treballar en qualsevol nivell, en primària i en secundària. Així el que veurem és més adequat a secundària, però ja us dic que se pot treballar en qualsevol nivell. Aleshores, el treball que jo vaig fer és prou més extens del que anem a veure així. Així simplement és una presentació en una primera part on parlaré sobre la immigració, per què la gent se'n va a un altre país, per què la gent se busca la vida, què n'hi ha darrere de tota aquesta gent, i després ja en el segon bloc de la presentació anirem analitzant, perquè són 15 frases que tots haurem sentit, i un poc desmuntar tot això. En el treball més extens, ja us dic, per a cada prejudici, si voleu treballar-ho a centres, per a cada prejudici se posen els objectius, els continguts de l'activitat i una sèrie de recursos per a treballar en els alumnes. Aquests recursos poden ser des de vídeos fins a cançons, retalls de premsa, gràfiques, és a dir, per a cada prejudici hi ha una sèrie d'activitats i recursos per a treballar en els alumnes. Tot això no ho veurem així perquè la presentació intentarà fer-la en una horeta o això i no donava cap una, però sabeu que tot això, si volem treballar amb els alumnes, n'hi ha un fum de recursos. Després, encara que siga, no crec que es perd uns minutets, però sí que m'agrada començar amb una cançó de Rafael Amor que es diu No me llames extranjero. Si vos pareix l'escoltem i vegem la lletra que em pareix preciosa. No me llames extranjero porque haya nacido lejos o porque tenga otro nombre, la tierra de donde vengo. Me llames extranjero porque fue instinto el deseo o porque acuno mi infancia otro idioma de los pueblos. No me llames extranjero
saber dónde vamos, a dónde nos lleva el tiempo. No me llames extranjero, porque el pan y fuego calman mi hambre y mi frío, y me cobija tu techo. No me llames extranjero, tu trigo es todo mi trigo, tu mano como la mía, tu fuego como mi fuego, y el hambre no avisa nunca, vive cambiando de dueño. Me llamas extranjero porque me trajo un camino, porque nací en otro pueblo, porque conocí otros mares y un día zarpé de otro puerto. Si siempre quedan iguales en el adiós los pañuelos y las pupilas borrosas de los que dejamos lejos, los amigos que nos nombran, y son iguales los besos sin amor de la que sueña con el día de regreso. No me llames extranjero. Traemos el mismo grito, el mismo cansancio viejo que viene arrastrando el hombre desde el fondo de los tiempos, cuando no existían fronteras, antes que vinieran ellos, los que dividen y matan, los que roban, los que mienten, los que venden nuestros sueños. Ellos son los que inventaron esta palabra, extranjero. No me llames extranjero, es una palabra triste, es una palabra, huele a olvido y a destierro. No me llames extranjero, mira tu niño y el mío, como corren de la mano hasta el final del sendero. No los llames extranjeros, ellos no saben de idiomas, de límites ni banderas. Míralos, se van al cielo con la risa paloma que los reúne en el fuego. Me llames extranjero, piensa en tu hermano y el mío, el cuerpo lleno de paz, besando de muerte el sueño. Ellos no eran extranjeros, se conocían de siempre por la libertad eterna, igual de libres murieron. No me llames extranjero, mírame bien a los ojos, mucho más allá del odio, del egoísmo y el miedo, y verás que soy un hombre. No puedo ser extranjero, no me llames extranjero. Una cançó preciosa, val? Que diu, val? No me llamen extranjero perquè anem a veure, tots som iguals. Val? Tots, qualsevol persona que deixa la família, que deixa els fills, a la dona, tots en un país per anar-se'n a un altre, tots en les mateixes circumstàncies faríem el mateix. Val? Encontrat, sense contrat, tinguem feina, sense tindre feina, tots faríem el mateix. Bueno, doncs, seguim. De nostra presentació. Un momentet. Vale. Bueno, en esta primera part, ja vos dia, parlarem un poc sobre les migracions i després entrarem a analitzar aquests prejudicis. Bueno, primer explicar, jo quan treballo amb els xiquets, explicar-vos que les migracions al llarg de la història sempre han portat creixement. No és que els immigrants fan créixer un país, el que passa és que quan un país diguem que està en creixement, diguem que vol a les persones estrangeres. Quan un país entra en crisi ja no es vol, és a dir, utilitzem els estrangers com si fos una mercaderia.
Quan necessitem, vingueu, quan no vos necessitem, no vingueu, aneu-se. Però sempre han unit, al llarg de tota la història, les èpoques de creixement en molta migració. Després, quan se parla d'immigració, tots els discursos que hi ha sobre immigració estan plens de mites, estereotips, falsetats i prejudicis. Són conceptes molt relacionats, però nosaltres ens centrarem en els prejudicis, que diguem que és el fer-se una imatge d'una determinada persona, un determinat col·lectiu, o abans de veure, sense conèixer aquesta persona o sense conèixer aquest col·lectiu. Un prejudici és això, jutjar una persona sense conèixer-la, sense analitzar què és el que estem dient. Després, quan tots els prejudicis el que fan és que jo tinga una actitud desconfiada sobre una determinada persona. Normalment els prejudicis són negatius. Aleshores, a mi me fa tindre aquesta actitud desconfiada cap a tu. Aleshores, aquest prejudici acabarà que aquesta persona acabarà fent que aquesta persona i el seu grup s'excloma socialment. Què vol dir l'exclusió social? Que a un determinat grup li limitem els drets. Quan aquest prejudici condiciona el meu comportament i aleshores el meu comportament fa rebutjar a una determinada persona o col·lectiu, diguem que a aquest col·lectiu estem excloent-lo socialment. Després, és molt típic també escoltar-ho per ahir el que són prejudicis manifest, un prejudici manifest i un prejudici sutil. El prejudici manifest és el que directament una persona diu és que jo no vull veure-lo, no vull que estiguen així, perquè no. Me dona igual que me diguin racista, però a mi me molesta. Això és un prejudici manifest. Però són més típics estos. El prejudici subtil, que és allò de sentir jo no soc racista, però quan sentim això, el però, ja mal. Aquest prejudici subtil està molt darrere de totes aquestes frases que jo crec que tots haurem sentit. Jo no soc racista, però sols hauria de donar feina a un estranger quan no hi ha cap espanyol que vulgui el treball. Això ho han sentit tots. Prou difícil la situació dels espanyols com per donar diners als estrangers. Hauríem de considerar que normalment els estrangers estan pitjor que nosaltres i són persones. És que no paguen res i sempre estan en el metge. Tot això són els prejudicis que després veurem i això no té cap tipus de raonament. Això que no paguen res no és verdader. Si analitzem els aspectes econòmics, si entrem a estudiar els aspectes econòmics, els immigrants en general aporten més del que s'emporten. I això són datos que estan contrastats, no són datos que diga jo, sinó datos de seguretat social. Aporten més del que s'emporten. I després, una altra frase, si a Espanya ho deixem entrar tot, això en un altre país no passaria. La nostra legislació sobre immigració és molt similar, per no dir igual, que la majoria dels països europeus. No pensem que la nostra legislació és la més permissiva, no. Si analitzem la llei d'estrangeria amb el seu reglament, és molt similar a la de resta dels països que ens envolten, de la Unió Europea. I després, així tenim també algunes vinyetes molt bones. Si no hi ve, diu així, fuera inmigrantes, tras un periodo de explotación, como es lógico. És a dir, que vinguen perquè ara ens fan falta, però quan no ens fan falta les explotem i que se'n vagin. Això és utilitzar a una persona com una mercaderia. I les persones, jo crec que no tenen preu, tenen dignitat.
I la dignitat per a mi és que una persona no és un medi per aconseguir alguna cosa, sinó que la persona és un fi en si mateixa. Per tant, no es poden utilitzar quan me convenen que vinguen, els explote i després ja no me fan falta que se'n vagin. Perquè això... Després, així, en esta viñeta, diu no podemos ofrecerte un trabajo acorde con tus estudios, pero podemos ofrecerte un acorde con tu tiempo. Un treball acorde amb la teua fe. Després així diu, què mundo, más o menos diu, quin món visquem en el que els diners poden circular lliurement per tot el món, els diners actualment poden circular lliurement, en canvi les persones no. Veurem al final de la presentació una imatge dels immigrants que estan voltant la valla, a la que s'havien posat allí uns punyals o no sé què, perquè no puguen votar. Això a mi me produeix vergonya ajena. I després, així posa una senyal que posa países desarrollados i países subdesarrollados i países que nosaltres els hem de subdesarrollar. Els hem explotat i després no volem que vingui cap a això. Bé, és com utilitzar prejudicis per donar explicacions a problemes que són molt complicats. Jo estic analitzant també el tema dels prejudicis, per què s'utilitzen tant els prejudicis sobre la immigració? Perquè és una forma de donar resposta fàcil a problemes que són molt complicats. I això ho utilitzen molts dels joves d'avui en dia. Els joves d'avui en dia es costa molt reflexionar o que es faci reflexionar sobre un determinat problema. Ells volen que es dones la solució fàcil o que es dones una explicació fàcil a un problema que és molt complicat. Aleshores, aquesta solució fàcil és la dona un prejudici. És a dir, jo no tinc feina, doncs si se n'anaren tots els estrangers jo tindria feina. Jo vaig a un centre de salut i està ple d'estrangers, si se n'anaren, doncs ja no n'hi hauria llistes d'espera. És a dir, aquest prejudici a mi me serveix per a donar una resposta o una solució fàcil a un problema que és molt complicat. Jo de les persones que no tenen dubtes o que tenen les coses tan clares, a mi me fan un poquet de por. Personalment jo tinc barbaritats de dubtes. De moltíssimes coses tinc molts dubtes. Però aquestes persones que tenen resposta fàcil o que tenen solució per tot, a mi me creen desconfiança. Aleshores, el prejudici serveix per això, per donar resposta fàcil. Així parla dels joves, això que es costa tant reflexionar, i que també no ens agrada veure el passat, ni tampoc volen veure el futur. El passat, referint-me a que quan diuen és que antes se n'anaven a encontrar. Tampoc és real això. Si analitzem la gent que se'n va anar, la gent espanyola que va emigrar, vegem, datos contrastats, que no tots se n'anaven a encontrar. Se n'anaven a buscar una vida millor en un treball, alguns a encontrar i molts sense encontrar. També veurem datos ara després. Això és no voler conèixer el passat. M'abuelo se n'anava a encontrar, se'n van a encontrar, sí, doncs que sol. Però no tots se'n van a encontrar. I després, no voler veure el futur. Jo es dic contínuament que ells se'n tindran que anar a l'estranger, possiblement. O molt possiblement se'n tindran que anar a treballar a l'estranger. Aleshores, el que no podem fer és no voler que vinguen, però jo si me'n tinc que anar, que me deixen anar a treballar a l'estranger. Sí, el meu germà ara està treballant en Alemanya, però és que ell se'n va anar a encontrar. Doncs perfecte, molta sort que va tindre. Però si el teu germà haguera tingut una dona i 3 fills, una hipoteca que pagar i no tinguera res,
doncs potser se n'haurà anat sense contracte també. Si en Alemanya haurà vist expectatives de treball. Però això és el que fa la gent. Tota la gent ha fet això al llarg de tota la història. I, important, no sols els joves. Jo sent aquests comentaris que havíem vist abans, moltes vegades no els joves, els companys de l'institut, familiars i amics i molta gent, no sols els joves. Després, les migracions és una qüestió de mobilitat humana. La gent, per necessitat, quan té necessitat, se'n va al lloc que siga, en contracte o sense contracte. I si analitzem les migracions al llarg de la història, sempre ha sigut, amb les situacions on hi ha molta fam, molt de conflicte, doncs la gent va emigrar. I els espanyols també van fer el mateix. És un procés natural que s'ha produït al llarg de tota la història i, a més, és un dret de qualsevol persona, de buscar una vida millor. És un dret. Ara veurem també els drets humans que són inherents a la persona i qualsevol persona té dret a una vida millor. Després, si analitzem la història recent, si analitzem els moviments migratoris dels espanyols, els podríem agrupar en 3 períodes, són de 1880 a la Primera Guerra Mundial, on 4 milions d'espanyols van emigrar a Amèrica i sobretot a Amèrica. Després tenim els emigrants de la guerra, 1936-1945, 500.000 espanyols se'n van anar. En contracte? No. Fugint. Que és el que fan la majoria de les persones que ara fugen d'una guerra. No se'n van anar en contracte. I després, 1950-1980, on 2 milions d'espanyols també van emigrar. Així, al voltant del 50% sense contracte. I quasi el 70-80% sense estudis, analfabets, sense estudis. Per tant, mireu que n'hi ha moltes similituds entre les nostres migracions, les dels espanyols i els que venen ara. No pensem que els espanyols que se n'anaven eren molt més diferents, era diferent als que venen ara. No, hi ha moltíssimes similituds. Què passa amb la crisi actual? Bàsicament han passat 2 coses. Una, que s'intenta criminalitzar a l'immigrant, inmigrantes ni legales ni ilegales, todos fuera. Más ayudas para las familias y menos inmigrantes, com si els immigrants no foren famílies o no formaren famílies. Ha passat això que s'intenta criminalitzar l'immigrant i és el culpable de tot el que passa així. És que si se n'anaren així n'hi hauria feina, és que si se n'anaren no n'hi hauria col·lapse en la sanitat, és que estos immigrants al meu fill no el deixen estudiar en el col·le. Això és coses, criminalitzar l'immigrant. I després, la següent situació, o la següent cosa que ha passat amb la crisi és que els joves estan tinguent carat també. Després, també hem de tenir en compte que quan parlem d'immigrants, d'immigració, estem parlant de persones. La immigració és un concepte abstracte, però que són persones, els immigrants són persones. Aleshores, quan parlem de persones, estem parlant de drets humans. Els drets humans, el 1948 es va fer la Declaració Universal sobre els Drets Humans, eren 30 articles que es consideren com articles que estan per damunt de la legislació de qualsevol país. Són drets universals, inalienables, inviolables i personalíssims. Qualsevol persona, pel simple fet de ser persona, té dret a la vida, a la llibertat, a la protecció de la seva salut, a l'educació, etc.
Aleshores, el que s'està fent ara és que molts països intenten saltar-se a la torera estos drets, intentant o al·legant que per a que tota persona tinga dret a l'educació o a la sanitat, diguem que és intentar unir aquests drets no al concepte de persona, sinó al concepte de ciutadà. És a dir, la ciutadania, una persona obté la ciutadania si té el permís de residència, si té un permís de treball, aleshores eres ciutadà, estàs així en Espanya, estàs regular, aleshores tens dret a l'educació i tens dret a la sanitat. Jo crec que no és així. El dret a l'educació i a la sanitat el tens per ser persona. Estigues regular, irregular o conforme estigues. No se pot deixar a una persona fora de la sanitat perquè estigui en situació irregular. Pobre d'ell que està en aquesta situació, va damunt negar-li l'assistència sanitària. I això des del 2013 s'està fent en Espanya. Abans, qualsevol persona, simplement estiguent empadronada en la població, tenia ja la targeta sanitària. Hi ha molta gent que diu, ja està. Me venen així ja la targeta sanitària, etc. Però és una persona. Tindrà dret a anar al metge i a tindre un metge que la tingui? Però és que a més que això no pot ser, és que no n'hi ha diners per a tots. Anem a veure, si els immigrants estan aportant més del que gasten, això és mentida, això no pot ser. Te ho demostre, números. Seguretat social, el que aporten els immigrants i el que gasten. I és un saldo positiu. El que passa és que tendim, o la gent tendeix a fijar-se en aquest immigrant que està en situació irregular i que no aporta res. No aporta res, legalment, diguem per el canal de la seguretat social o d'Hisenda, però aquesta persona també està consumint així, per tant, l'està aportant. A través de l'IVA, per exemple. Aleshores, no ens centrem en aquesta persona que diguem que està irregular, sinó que els immigrants, de forma conjunta, aporten més. I és important això, el fet d'intentar unir aquests drets al ciutadà, no a la persona. Ara ja entraríem a veure aquests 15 prejudicis que tots haureu sentit alguna vegada. És a dir, en un mundo de blancos, el negro és el blanco perfecto. És on podem descarregar tot el que ens passa. Tot el que ens passa, tot el mal que estem és per culpa d'esta gent. Primer prejudici. Ocupen la sanitat pública. Ho desborden tot. Doncs anem a analitzar això, a veure què passa aquí. Bé, primer que res, dir que l'accés de la població a la sanitat pública és un dret constitucional. És a dir, en l'article 43 de la Constitució diu que tots els que estan així tenen dret a la sanitat pública. Ara ja això està limitat perquè sols tindran targeta sanitària els menors d'edat, embarassades i no sé quina era l'altra. Els altres ja no. Els altres sols atenció d'urgència. Però és un dret constitucional. Després, la llei orgànica 4/2000 és la llei sobre l'estrangeria i reformada per aquesta llei orgànica del 2009 i el reglament que és del 2011. Aquesta llei d'estrangeria és prou restrictiva. No pensem que tenim una regulació sobre estrangeria totalment permissiva. No. Està molt d'acord en els països que ens envolten i la multa és prou restrictiva. I des del 2013 més. Molts ajuntaments es posicionen en contra de la immigració argumentant dels números rojos. És que no tenim diners, és que el nostre centre de salut no n'hi ha diners, no podem atendre-los. També podríem dir que
el tema de la sanitat no és competència de l'Ajuntament, és de competència de conselleria, i aleshores això a tu no t'està produint números rojos. Tot i això, dir el següent, que la major despesa sanitària la fan els majors de 65 anys i els majors de 65 anys no són de la immigració que estem parlant. Els immigrants que venen així i des que més se queixa la gent no són majors de 65 anys, són joves, normalment joves. La despesa sanitària sí que la poden fer anglesos, alemanys, però d'aquesta gent no mos queixem, mos queixem dels altres. Després, l'accés dels estrangers a la sanitat es realitza a través dels canals comuns, és a dir, la major part dels immigrants, dels estrangers que van a la sanitat pública ho fan a través del canal legal, a través de la targeta sanitària. Això vol dir que és com si foren espanyols. Per tant, el que no puc negar és a una persona que és estrangera però porta allà sí no sé quants anys, per ser estrangera queixar-me també. És a dir, la gran part del gasto sanitari dels estrangers es fa a través dels canals legals, igual que qualsevol espanyol. Després, la gran majoria de persones que arriben són joves i sanes, no són els majors de 65 anys, són joves i sanes. El que passa és que massa vegades jo he anat en amics o en familiars al centre de salut o a l'hospital i n'hi ha 50 persones allí i 2 estrangers i me fijen ells. 50 són 2. I d'aixòs 2 segurament tenen la targeta sanitària, o un té la targeta i l'altre és familiar. Per tant, és el canal legal. Després, el que vos dia abans. Aproximadament són el 15% de la població estrangers i suposen el 6% d'utilització de recursos. Per tant, poca cosa. 6% de la despesa pública quan d'ells aporten el 6,5% dels ingressos totals. El saldo positiu que havíem comentat abans. I per últim dir que l'atenció sanitària és un dret bàsic. Un dret bàsic que hauria de tindre qualsevol persona per fer de seu, siga estranger o siga d'ací. Però ja hem vist que quan dius és que aporten més del que s'emporten, això és de veres? Sí, mirem amb datos, i en el treball que no tinc més extens, ahí estan els datos, de cotització a la Seguretat Social, de pagament d'IVA, d'IRPF, etc. En general, aporten més del que s'emporten. Segon, es voten els diners de la Seguretat Social. Primer dir que el sistema de seguretat social que tenim aquí a Espanya és un sistema solidari. Això què vol dir? Que el que jo aporto a la seguretat social no és per a mi. Quan a mi, la meva nòmina, me lleven una quantitat per a la seguretat social, el que jo cotitzo no és per a mi, no és per a pagar la meva baixa, el meu paro o la meva jubilació, sinó que és una aportació a un fons comú, que és la seguretat social, i d'ahir se paga les baixes de tots, el desempleo de tots. Per tant, a veure, el que no podem expulsar a una persona dels drets és per no cotitzar. Aleshores hauríem d'expulsar una persona discapacitada, quan no aporta, no té dret a disfrutar d'aquestes prestacions. Per tant, el sistema de seguretat social és solidari, tots aportem per a tots. Relacionat abans, els estrangers, si sols ens centrem en aspectes econòmics, que resulta que tampoc, perquè aporten més del que s'emporten. Després, hi ha branques d'activitat molt tancades a la població estrangera.
Això sempre ha passat i passa en tots els països que tenen immigrants. La gent, quan passem per èpoques de bonança, tendim a rebutjar determinats treballs, que aquests treballs tendeixen a ser ocupats per la gent que ve de fora. Hi ha branques d'activitats que estan ocupades per aquests immigrants. El que passa és que ara, el que antes havien rebutjat, en el món de la construcció havien rebutjat i ho havia ocupat l'estranger, ara ho volem nosaltres. I és molt típic sentir, és que l'extranjero me quita el trabajo. No, no te quita nada. És una persona que està en una situació regular o irregular i està treballant. Per tant, no te quita nada. Sempre, tot el relacionat, totes les prestacions de la Seguretat Social estan, per accedir a la prestació, sempre s'apliquen criteris de necessitat. Si analitzem, i això està analitzat, en com accedir a les prestacions, mai no hi ha cap punt que faci referència a la nacionalitat. Cap. Sempre és criteris de necessitat o criteris econòmics. Aleshores, si una persona és estrangera, se li dona una beca menjador, serà perquè té més necessitat que una altra. L'altre dia, en el poble de la meva filla, hice la llista de beques menjador, 25 xiquets, 2 estrangers. On estava tota la crítica? En aquests 2 estrangers. Mireu-los, ja els han donat. N'hi ha 25 persones, 2 estrangers. Si se l'han donat, no serà. És que no n'hi ha cap apartat que diga que se li donarà la beca menjador per ser marroquí. No n'hi ha cap apartat ni cap punt de l'accés a aquesta beca menjador que siga per nacionalitat. És per criteris econòmics de necessitat. Per tant, si se l'han portat, doncs per alguna cosa serà. Després, quan se parla de la Seguretat Social i se parla de que hi ha unes cues allí en l'hospital o en el centre de salut, moltes vegades, o quasi sempre és perquè l'augment de les inversions públiques no ha anat lligat a l'augment de la població. Si hi ha més població, s'haurà de posar més metges o més atenció en centres de salut, però s'haurà d'augmentar l'ingrés en sanitat si hi ha més població. Tercer prejudici, que tot això el que comentàvem abans, les beques menjador. S'emporten totes les beques menjador. Aneu veient en alguna de les diapositives que hi ha intercalats alguns vídeos. És per mostrar als alumnes, per fer la qüestió més amena, però sí aniré saltant. Però els vídeos també són molt explicatius i molt clars. S'emporten les beques menjador. El meu fill no ha pogut tindre una beca menjador i la Maroua de marroquí sí. Però bé, vaig anar, anem a veure quina és l'ordre que regula l'accés a les beques menjador. Actualment, l'ordre de 2015, de 12 de juny, Conselleria d'Educació i Cultura, on es regula la concessió de beques de menjador. Com és lògic, ja ho sabia que m'ho anava a trobar, no hi ha cap apartat que diga nacionalitat. Criteris de necessitat i criteris econòmics. Com sempre. El número de beques menjador s'ha duplicat en els últims anys, sols un 16% d'estrangers. Això què vol dir? Que tot i que ho critiquem que a una persona estrangera se li dona la beca menjador, mai com ara han hagut tantes beques menjador. Són un 16% dels estrangers i les beques menjador s'han duplicat. Per tant, ara n'hi ha més que mai. El que passa és que ens molesta que li la donen a un estranger. I qualsevol persona, siga d'ací o siga d'un altre país, busca aquestes beques normal. Totes les famílies les busquen. Després, no tenen estudis
i baixen els nivells educatius dels centres. També ho haureu sentit. Parlar primerament sobre el problema de la sobrequalificació. El concepte de sobrequalificació fa referència a quan a una persona li donen un treball per al que se requereix menys formació de la que ell té. Això és la sobrequalificació. Jo me poso a treballar en una feina en la que el requisit de formació és menor de lo que jo tinc. Aquest problema de sobrequalificació és més greu en els immigrants, en els estrangers. Els estrangers sofreixen més aquest problema. Després, el tema de baix rendiment acadèmic o que vagi malament en el col·le o en l'institut no és una qüestió de que sigui estranger d'un altre país, sinó que és una qüestió que va molt lligada a la inestabilitat familiar i social. I és també el que es passava als xiquets dels espanyols quan se'n van anar a un altre país, i això està documentat també. És a dir, els pares que s'emportaven als xiquets, quan estaven en Argentina o en Suïssa, tenien situacions en casa difícils, i aquest xiquet patia aquesta situació. I aquest patiment d'aquesta inestabilitat familiar, de no saber si podrà menjar esta nit o què passarà amb un pare que se'n té que anar o no sé què, això fa que el xiquet arribi al col·le i no rendisca el que tinga que rendir. El que passa és que això, d'aquest fet no podem dir que els xiquets dels estrangers estan baixant el nivell acadèmic del meu fill. No són el problema, són els que estan sofrint del problema, són les víctimes. No són responsables, són víctimes, aquests xiquets. Després, a nivell educatiu, la importància de la convivència amb nens diferents. Jo considero que l'educació, majúscula, l'educació no és una mera... Mira que diferencia el que és educació de formació. Formació és la transmissió d'una sèrie de coneixements sobre matemàtiques, comptabilitat o el que sigui. L'educació és algo molt més gran, moltíssim més gran. I en l'educació jo considero que per a la meva filla, que està en infantil, és molt important que estiga, que convisca amb xiquets d'altres països, igual que tinga en l'aula un xiquet que té una deficiència, perquè això va enriquir la... 10 minuts? Això va enriquir a la meva filla. El fet que tinga persones estrangeres, persones amb una discapacitat, persones que tenen un problema determinat, això va enriquir a la meva filla. Per tant, no pensem soles, és que com estan aquests xiquets, a la meva filla ara va retrasar i les equacions de primer grau no s'ha fet-les. No s'ha fet-les, però està convisquent en persones d'altres països. El pitjor rendiment no està relacionat amb la nacionalitat, sinó en el tema de la inestabilitat que sofreixen els xiquets de pares que estan en situacions difícils. Es treuen al treball cap espanyol sense un lloc de treball. Si comparem les taxes d'atur, tornem a lo de sempre. Les taxes d'atur són més greus en els immigrants. El treballador estranger no s'oferta voluntàriament per a reduir els drets laborals, sinó que aquell empresari que agarra un estranger en situació irregular i s'està aprofitant d'ell, diguem que hi ha molts empresaris que s'estan frotant les mans quan n'hi ha tanta gent que està passant por. Si jo tinc dues persones a les que puc fer-li un contracte, si aquesta persona té una situació familiar i econòmica normal i a l'altra persona, la del costat, està casat en 3 xiquets, una hipoteca, no pot pagar el recibo de la llum i damunt, si no paga la hipoteca, li lleven el piso, aquí podrà explotar més a este últim. Per tant, el més necessitat és el que se pot explotar més.
El fenomen d'acceptar qualsevol treball a qualsevol preu l'hem fet, s'ha produït sempre, en tots els fenòmens migratoris sempre s'ha produït. Una persona necessitada acceptarà el que li donen. No estrangera, l'espanyol, i això els espanyols estan sofrint totalment. Quan la meva cosina treballa en Zara i treballa 10 hores al dia i li paguen 400 euros, és perquè està necessitada, no és estrangera i s'estan aprofitant d'ella. Després, això de la situació nacional d'empleo, és un poc llarg, no sé si explicar-ho, així en Espanya hi ha una regulació que diu que qualsevol persona estrangera, per poder vindre així a treballar a Espanya, ho té que permetre la situació nacional d'empleo. Què vol dir això? Que no té que haver cap espanyol que vulgui treballar en aquesta feina. És a dir, tots els anys el govern trau una sèrie d'ocupacions que es diu treballs de difícil ocupació, és a dir, treballs que no poden ser, no n'hi ha prou gent per treballar en aquests llocs. Això ho publica tots els anys el govern. En aquests casos, en el cas que hi hagi determinats treballs que no poden ser ocupats per treballadors d'ací, poden vindre estrangers a treballar ací. Això pavina de l'estranger ací. Clar, si se contrata una persona que ja està ací, si és una persona que està en situació regular, anem a veure, és com si fos un espanyol. I si és una persona que està en situació irregular, és un empresari que va aprofitar-se d'ell. Per tant, el problema no són els estrangers, sinó el problema és del que s'aprofita d'aquesta persona estrangera necessitada. Si un país té persones en situació irregular és perquè hi ha possibilitats de treball. Sempre els immigrants, els que han emigrat ho han fet per això. Venen sense contracte i els espanyols emigraven amb contracte. Hem vist abans, això no és de veres. La majoria d'espanyols van emigrar sense contracte. I els espanyols que ara i en un futur tinguin que emigrar, si tenen la sort que es facin un contracte, se n'aniran en contracte. Però si no tenen contracte i tenen una situació difícil darrere, se n'aniran sense contracte. I jo ho faria també. Tots ho faríem. Després, així, vegem algunes similituds entre els immigrants d'ací i els espanyols que emigren. L'immigrant espanyol també tenia poc contacte amb la població autòctona. Si analitzem les històries de vida de la gent que se'n va anar, te diuen que no, que ells tenien poc contacte amb els alemans o els suïssos o els d'Argentina, s'agrupaven entre ells. I això és normal. Jo he viscut en Barcelona 8 anys i tendíem a reunir-nos tots els valencians. Els espanyols que emigraven fem el mateix i els que venen així fan el mateix, tendeixen a reunir-se. I aquesta capacitat d'integració augmenta quan l'immigrant veu que va quedar-se allà. Quan té una situació, diguem, que ell veu que va durar poc perquè vol tornar-se, s'integra poc. Si veu que és una situació en la que va quedar-se en el país, és quan ja s'obri i comença a integrar-se més. La persona sempre va on hi ha treball. Saldo migratori espanyol actual. Actualment a Espanya hi ha un saldo migratori negatiu, és a dir, se'n van més des que entren. Això està passant ja en Espanya. I el que comentàvem també, que els països obren i tanquen fronteres en funció de la seva conveniència. En situacions d'auge obrin les fronteres, vulguem que vinguen, o en situacions com l'actual ja no es vulguin. Que no entren, que se'n vagin. Això és utilitzat a l'estranger com una mercaderia. I després, segons estudis de la Unió Europea, en 2050 Europa tindrà un dèficit de 100 milions de treballadors. Això quan el dius als alumnes no s'ho creuen. És la Unió Europea. Ja m'has posat que tinc que anar corrent. Són tots els delinqüents, són tots delinqüents. Així venen els pitjors de cada país. També està basat en un prejudici, això no és real.
un dels factors més importants de risc delictiu és la situació d'irregularitat. Els nivells delictius dels immigrants són molt similars als nacionals, és a dir, no pensem que, és a dir, el que delinquix, el delinqüent no se naix, delinqüent se fa. Per tant, no pensem que hi ha nacionalitats o països que venen que ja són delinqüents, sinó que una persona tendeix a delinquir per una sèrie de circumstàncies. Les persones que estan en situació irregular tendeixen més a delinquir des que estan ja instal·lats. I això passa en totes les persones. Quan tens una situació difícil és quan tu possiblement facis alguna cosa que no deus de fer. Però no hi ha nacionalitats més delinqüents que altres. Això és fals. En la dècada de 2000 a 2010, que és quan més estrangers van entrar així en Espanya, diguem que els índexs de la Policia Nacional és quan menys delinqüència va haver. Per tant, no està associada l'entrada d'estrangers amb augment dels delictes. El que passa és que moltes vegades en les estadístiques apareix com a delinqüent aquella persona que la policia el va parar, estranger, el va parar i no tenia la documentació. Això no és un delicte. Això comporta una sanció administrativa i no es pot considerar un delicte. El que passa és que ho tendim a posar o se posa com a delicte. Tenen els més joves de salut, bons nivells i ganes de treballar. En general, els immigrants són eixos, joves amb ganes de treballar. No volen integrar-se. Hauríem de diferenciar el que entenem per integració i assimilació. El concepte d'integració és un concepte bidireccional, és a dir, jo t'aporto a tu el que tinc, la meva cultura, i tu m'aportes a mi coses de les que tu tens. Això és integració. La gent parla d'un altre concepte, que és l'assimilació. És a dir, olvida de tot del teu país, oblida't, i vine ací i fes el que fem nosaltres. Això no és integració. Això és assimilació. I jo considero que no n'hi ha cap delicte més gran per a un país o per a una cultura, per a una persona, que dir-li abandona tot el que tu eres i vine ací i fes el que fem nosaltres. Això no és integració. Això és voler assimilar. La integració millora l'estabilitat. Les persones que ja tenen així un projecte de vida són quan realment s'integren. I dues qüestions per a reflexionar. Parlem de que no volen integrar-se o que no ens agraden els alemans o alemans, anglesos o alemanys que viuen a Sant Fulgencio i viuen allà apartats. D'això no ens queixem, o no se queixa la gent. De les colònies d'anglesos, d'alemanys, que tenen les seves tendes, els seus bars, i estan allí, no parlem d'això. Sí que parlem de que no volen integrar-se per als altres. I una altra qüestió, volem que s'integren. Volem que s'integren i tinguin els mateixos drets que nosaltres? Ens hauríem de preguntar-se. És que tenen una cultura i unes costums molt rares i retrògrades. També ho haurem sentit, si ho dicen moltes vegades. És que tenen una cultura i unes coses més rares. La cultura sempre es conforma amb influències de l'exterior i en relació amb els altres. La nostra cultura és una cultura que s'ha format al llarg de la història perquè així van estar els romans, els àrabs, i la nostra cultura s'ha conformat amb influències de tot el món. I després, per donar-li paraules a aquestes, a veure, tenen una cultura molt rara i fan unes coses molt rares. Així tenim algunes qüestions de la nostra cultura.
Si tenim el botellón, mils de persones ahí al drinking, no saben el que fan i va, nostra cultura. Així tenim la tomatina, que està molt bé, vas a dir, ja que bonico, però si això ho vegem des d'un altre país, a veure, això... Por això no ens anem a veure, el toro de la Vega. El toro de la Vega. Això és la nostra cultura. Bueno, la nostra cultura és ixa també, però això no ho vegem. I així tenim, que jo cada vegada que ho veig, el Rocío o la Mare de Déu quan tija si la venera tirant als xiquets de la munta, anem a veure. Això també és la nostra cultura i no ens queixem d'això, ens queixem de la cultura dels altres. Bueno, la nostra cultura és això. Una altra cosa que jo he sentit moltes vegades, no sé si ho haureu sentit, els meus alumnes sí, i ho han dit en classe. Els negocis xinos no paguen impostos. I els comerços dels estrangers, les tendes dels estrangers, dels pakistanis, poden obrir a l'hora que vulguin i és d'ací no. Fals. Això no és així. Els xinesos, els negocis i els xinesos paguen els mateixos impostos que els espanyols. I me diu un alumne, no, perquè les empreses, les tendes de xinos, n'hi ha un acord entre Espanya i Xina que diu que el que obri un negoci durant els 3 primers anys no paga impostos. Això... Anem a veure. Leyenda urbana. Qualsevol negoci per establir-se en Espanya té una sèrie d'obligacions fiscals i en la seguretat social que són iguals per a tots els negocis, per a totes les empreses. L'únic és que han sentit campanades que hi ha un acord entre Xina i Espanya, però és un acord de doble imposició, per evitar la doble imposició. Hi ha països en l'aspecte fiscal països que apliquen que la fiscalitat és d'on és l'empresa. En canvi, països que apliquen els impostos d'on se produeix la renda. Aleshores, això fa que es poguera donar que una empresa tinguera que pagar en 2 països. Per evitar això, Espanya té acords firmats en Xina i en 70 països més per evitar la doble imposició. Però això no té res a veure en que no paguen impostos. Qualsevol negoci té les mateixes obligacions fiscals, siga xino, alemà o espanyol. No hi ha diferències, no hi ha horaris diferenciats per a negocis estrangers i nacionals. És a dir, la llei d'horaris és igual per a tots. I si una tenda de pakistanís, una verduleria, obri a la 1 de la nit, no és perquè a ell el deixen i a un altre no. Si tu tens una verduleria que té menys de 150 metres quadrats, tens llibertat d'horari. És a dir, en aquesta legislació, la legislació d'horaris, diu que aquells establiments que tinguin menys de 150 metres quadrats tenen llibertat d'horari. Si tu vols tancar, tanquis. Si el pakistaní vol obrir, obri. Però no n'hi ha regulació diferent per als pakistanís. I després, comentàvem de llibertat d'horaris. Ocupen totes les vivendes socials. Això es pot resumir molt ràpidament perquè actualment vivenda social. I l'estranger, en el cas que n'hi haguera alguna cosa, vol ocupar-la i el mateix que un espanyol. I la regulació no té res a veure amb la nacionalitat. I altres. Venen en patera, tots en patera de forma irregular, és mentira, la majoria d'estrangers entren per als aeroports o per les carreteres, sols un 10% entren en patera, el que passa és que els mitjans de comunicació mostraven a totes les hores els que arriben en patera. Tots els diners que guanyen els envien als seus països, el mateix que fem els espanyols, quan la seva expectativa d'estar en un país és a curt termini, els ingressos envien els espanyols, quan tenen un projecte de vida en aquest país ja no els envien.
sinó que se'ls queden. Cada vegada som més, la nostra normativa és la més flexible. Mentira. Cada vegada som menys. En termes globals, cada vegada som menys i la nostra normativa és igual que la de la resta d'Europa. Ja acaba, Joan. Per acabar, algunes reflexions, que això ja ho hem vist, i el que volia abans, al principi, a mi això me dona vergonya. No sé vosaltres, però en veure aquestes imatges, això me dona vergonya. I me dona vergonya quan una persona d'estes, que és una persona, volta a l'altra part, a la part espanyola, i sense més ni menys l'agarren i el tornen al seu país. Això em dona vergonya i és il·legal, perquè qualsevol persona que entra en un país té dret a l'asil. És a dir, té dret a que s'analitzi la situació personal, veure quines són les circumstàncies en les que ha entrat i ja veurem el que se faci. Però retornar-lo, això és il·legal i dona vergonya. Hi ha una història darrere de cada persona, hi ha una raó per la qual són com són. Pensem en això abans de jutjar a ningú. I amb això s'ha acabat.